Val, noi, ara això va en sèrio, ja podem començar la pel·lícula entre tres. A aquest bosc hi venia un nen a jugar. S'enfilava als arbres, es refrescava en un rierol i pescava peixos amb les mans. Ja hi podem anar-hi. Ens terçants ens hem perseguit per la raça humana. Ser una mica salvatge és una cosa que va bé pel cos. Sense pensar-hi, en Garrell construïa una ciutat sencera, on no hi vivia ningú. Prop de les cabanes i les torres hi passava una carretera. I en Garrell va començar a defensar-se. ¡Soy el rey del fuego! Ell deia que només estava jugant, que no va planificar res, que tan sols anava fent sobre la marxa.